Este diumenge 14 de novembre se celebrarà el 7è Dualdó d'Alzira, que en esta edició serà prova puntuable per a la Lliga de Clubs Caixa Popular. La localitat de la Ribera rebrà quasi 400 duatletes, que competiran per a sumar punts per al més de 40 clubs que disputen la competició autonòmica. L'eixida i la meta estaran situades a l'Avinguda 9 d'Octubre i la transició es realitzarà al recinte firal. Hauran de completar 5,4 km de carrera a peu, 20,4 de ciclisme i 2,7 km finals de nou a peu. El circuit de la carrera a peu transcorrerà a prop del 90% per terreny no asfaltat i s'enmarca dins el circuit de cross de poliesportiu i el parc fluvial de la ciutat. Es disputarà en modalitat individual, però hi haurà molta estratègia d'equip, ja que els 5 millors xics i les 3 millors xiques de cada club puntuaran per a la Lliga de Clubs de Caixa Popular 2021.